Jo m'emporto bàsicament el que hem dit, la seva frase, no? Jo crec que tot ho resumeix amb el soc feliç, que és la seva frase, no? I no només ell, sinó el que transmetia l'alegria que ens donava a tots. Potser ser el resum, podríem parlar de la generositat, de com estava al servei de tothom, no, saps? Però jo sempre em quedaré, si penso en ell i la seva figura, és en el soc feliç i el riure, no? Que t'arriba un dia. La capacitat de no tenir cap dia fluix. Nosaltres pots llevar-te un dia trist o un dia amb poques ganes. No sé, el vèiem sempre, que es diu a tope, on fire. Fos l'hora que fos, però jo crec que no l'he vist mai trist. Llavors això... Aquesta filosofia de vida, no? De donar-ho tot pels demés, de valorar molt els detalls, les persones per sobre de lo material. Vull dir, és una persona que veia pels altres, ho ha demostrat i això és el que em quedo, no? El record que sempre se s'ho fica al seu recordatori o algo que serà etern, no? Vull dir que... Jo, si hagués de fer servir 3 paraules, diria la passió, que feia les coses amb passió. Mentre va estar al bàsquet, va estar a tope, a les verdes i a les madures, com perdem, com guanyem, amb passió. No, el que diu el Jaume, no va tindre dies que venia de mala gana. Venia amb passió tots els dies. Després va involucrar més amb el tema d'Etiòpia i també ho va fer amb passió, segur, des del primer fins a l'últim dia. Després la hiperactivitat, que ja us he comentat abans, això és innegable. I després el detall, era detallista, sempre detallista. Això no ho perdem mai, no? I tan detallista de deixar notes, no? Miquel, al Robert ja li he donat les seves fotos fins ara, amic, el 16, no? El detall màxim, no? Notetes, l'SMS pel pre-SMS, no? Una noteta, el Miquel, perquè sapigués que ja... el meu ja estava fet, no? El Berni la xula també, abans l'ha compartit també. Diu, lleidatà de pura cepa, continua sent com ets amic, un mai treballador, tenir al costat a la Sílvia, la meva dona, sempre el detall de les persones, això no pot fallar, i sobretot la segona part, no? Que diu, molta sort i que l'amistat no la perdem mai. És tan bonic tindre amics, al bàsquet som una gran família, al 16, vull dir que l'amistat, el bàsquet, la família, tots aquests valors, tot això que les persones realment és el que ens omple i és el sentit de la vida, no? Ell ho tenia molt present sempre. Jo penso que potser la lliçó més gran és que dins del món professional, de l'esport professional, sabeu que a vegades es perd la percepció de la realitat. La realitat que vivim com a esportistes professionals a vegades no és la realitat del dia a dia i penso que jo el que m'emporto d'ell és una lliçó de vida, de com segurament va cometre errors a la seva vida, no? Com tots els cometem, però el que sí que quan penso en ell, penso en una persona a la qual que el dia que ha faltat, com deia el Jaume, no? Que és una pèrdua sentida, és algú que la gent l'ha recordat, que l'ha recordat pel que ha fet mentre estàs viu, i penso que la lliçó és aquesta, no? Al final és preocupem-nos de fer somriure i de fer feliços els que tenim al costat, que al final tots acabem marxant, no? I penso que això ho tenia molt clar, i tenia molt clar que volia ser feliç, com deia el Roger, i fer feliços que teníem al costat. I llavors aquí passava per damunt de tot i dels protocols i s'ho passava tot, era igual tot, ho tenia molt clar, no? I que deia... Compte ara que has tirat el cava i abans que crec que és la primera copa podíem brindar, ja que l'Àngel ens va fer riure i passar bons moments, Miquel, sisplau. Doncs brindem per ell també, que al final ens ha tornat a ajuntar. Recordem-lo. Sí. Sempre aquesta capacitat de reunir la gent. Sí, ojo, inclús sense no ser-hi. Acostumament.